A Ràdio Televisió Cardedeu ens hem proposat recollir 6.000 euros per fer una sèrie documental sobre la guerra, la postguerra i el franquisme al nostre poble. El dia de Sant Jordi donàvem el tret de sortida a la campanya que durant 40 dies ens permetrà recollir fons amb un doble objectiu. Aconseguir en 40 dies que durarà 6.000 euros que serviran per una banda per finançar aquest projecte audiovisual d'una sèrie documental sobre la història del Cardedeu del segle XX, però per altra també i de manera molt important ajudarà a finançar de manera extra, diguem-ne, la primera televisió local de l'Estat. Es tracta doncs, de salvar la primera televisió catalana del món que hi ha hagut, que ara mateix està en perill d'extinció, i amb campanyes com aquesta el que volem és doncs, això, finançar-la de manera extra per poder-la salvar en definitiva. Televisió Cardedeu, és temps de repeticions. La Televisió de Cardedeu és un projecte que va néixer ja fa més de 3 dècades i de fet és la primera televisió local de l'Estat espanyol. Al llarg d'aquests més de 30 anys s'ha recollit la història d'aquest poble. Ara tenim un projecte nou i és recollir la història una mica més lluny. Com va ser la vostra infància? Vareu viure la Guerra Civil? Vareu ser membres d'alguna associació cultural? Vareu ser presents quan Franco va inaugurar la planta d'aigües i va passar per la carretera? La sèrie documental és una producció conjunta amb l'Associació de Jubilats de Cardedeu. Entrevistarem els 7 alcaldes vius del nostre poble, començant per Josep Mas, alcalde durant el franquisme. També el Padre Coloma, que va ser l'impulsor del moviment associatiu juvenil dels anys 60. 30 cardedeuencs més completaran els testimonis entrevistats per la sèrie, que es presentarà el mes d'octubre. Des d'aquesta setmana, Televisió Cardedeu recull diners per finançar aquest projecte. Les aportacions es fan a través de la plataforma Verkami, de micromecanisme, mecenatge, i hem establert tota una sèrie d'aportacions possibles a partir dels 10 euros, 10, 15, 25, perquè tothom aporti en funció de les seves possibilitats, i a través d'aquesta plataforma doncs, faran aquestes aportacions i obtindran unes recompenses a canvi, com són doncs, els DVDs dels documentals, un o diversos, invitacions a les estrenes, etc. Ja està, has aportat 15 euros al projecte. Fantàstic. Moltes gràcies. Vinga, per molts anys. Perfecte, merci. Apa, adéu-siau. La campanya per recollir finançament acabarà a principis de juny.